València clara i transparent és un programa produït per ASICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, i dirigit per José Ignacio Pastor amb la col·laboració de Joana Jiménez junt amb moltes altres veus valencianes. Patrocina la Regidoria de Transparència i Govern Obert. Podeu seguir el programa en directe els dimecres d'11 a 12 en la freqüència 104.4 de l'FM i també en podcast i vídeo a través de les xarxes d'ASICOM i de Radio Clara. Ara comença València, clara i transparent. Hola, bon dia a tots i a totes que ens escolteu. Estrenem programa, estrenem projecte i així estem. Dir-vos que és un projecte que el que volem és donar veu a la ciutadania, forma part dels projectes que contem amb el patrocini de l'Ajuntament per a foment de la cultura, de la transparència i el govern obert, i per tant això és el que anem a practicar en aquest programa. Un programa, de més, coral, que anem a presentar-nos, abans de res, les persones més implicades, encara que esperem que la vostra implicació també. Jo soc José Ignacio Pastor, soc president d'honor d'ASICOM i m'encarregue de la direcció del programa junt en aquest equip tan meravellós com Francesc Fenollosa i Ten, de Tirant de Veu, així per el que vosaltres necessiteu, vulgueu i demaneu. Doncs jo soc Joana Jiménez, doncs seré col·laboradora habitual i part de Clara i Transparent, que tal com ha dit el meu company José Ignacio, pretenem donar veu a tots aquests moviments socials, a la transparència, al bon govern i doncs, fer veure una comunicació més transparent i més directa cara a la ciutadania. Jo soc Ana Calabuig, m'he unit a aquest projecte a l'últim moment per part d'un conveni de pràctiques a la Universitat de València i és la meva primera experiència a la ràdio, o sigui que espero poder aprendre molt d'aquest projecte que servirà per a fer una ciutadania plural. Jo soc Carla Rodríguez, al igual que la meva companya Anna estic fent les pràctiques, també vindré de la Universitat de València, estem a l'últim curs de periodisme i també, igual que ella, ens hem unit a l'últim moment i la veritat que estem amb moltes ganes de fer alguna cosa relacionat amb la carrera fora de la universitat i d'aprendre molt. Molt bé, doncs ara donem pas per a que ens podeu conèixer millor, ens anunciarem les xarxes socials. Sí, podreu trobar-nos a Twitter, Instagram i Twitch amb el nom del programa, València Clara i Transparent, i també podreu escoltar-nos a la carta en Spotify i iVoox, però no vos preocupeu que tota aquesta informació podrem trobar-la al web asicom.org. Així que no oblideu consultar-la, que serà de profit. Ara mateix escoltes València, clara i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. Doncs anem amb el tema del dia. Avui és 28 de setembre, José Ignacio. Què ocorreix avui? És el Dia Internacional del Dret a Saber, o com la UNESCO ha canviat el nom i diu el Dia del Dret Universal a l'Accés a la Informació. Des d'ASICOM venim des del 2011 celebrant aquest dia, més que celebrant, reivindicant, perquè tinc que dir que en el 2011 no teníem llei de transparència a Espanya i formem part de la coalició Proaccés, d'un munt d'entitats que hem estat lluitant i continuem lluitant per a millorar encara la transparència, perquè ara ja tenim lleis, tenim una nova llei enguany i, per tant, avui era molt oportú celebrar i iniciar este projecte, este programa, con el Dia Internacional del Dret a Saber. Exactament, aleshores en ASICOM foreu pioners, no? Perquè aquest dret està reconegut des del 2013, però vosaltres com a associació i com a moviment social ja veníeu reivindicant des d'abans aquest dret de la ciutadania. Sí, avui se complixen 20 anys de la primera reunió que va haver internacional de gent de la societat civil. Posteriorment, això era el 2012, 2015 la UNESCO el fa seu i declara el Dia Internacional, la qual cosa és molt interessant, i per tant continuem lluitant, continuem defensant i creant cultura de la transparència i del govern obert entre totes les persones que desitgen una societat millor.
Però, José Ignacio, realment com es materialitza el dret a saber? Per què té tanta importància per a la ciutadania? Què faríem si la ciutadania no tinguera el dret a saber? Per a una democràcia avançada, la ciutadania fa falta que estigui informada, perquè per prendre decisions, per a participar, per a influir, i per tant la governança, el que s'ha dit govern obert o un bon govern, necessita d'una ciutadania realment informada i empoderada. Qüestió que normalment s'intenta moltes vegades tractar com a súbdits, sinó com a ciutadans plenament empoderats. Aprofite per dir que estem a la vegada que estem fent això, formem part de la coalició ProAccés i en aquests moments s'està produint el Congrés Internacional de Transparència en Cartagena, que la coalició ProAccés hem muntat una activitat sobretot per la nova llei de secrets oficials. És un tema molt important i els secrets oficials que se puga accedir a això. Però a la vegada n'hi ha altres elements com ara veurem en tot el món s'està celebrant el dia. De fet, si es quedeu sentint el programa, després sentirem la veu de la reconeguda periodista Emilia Bolinches, que es troba efectivament ara en Cartagena en el Congrés Internacional de Transparència. Aleshores, Francesc, a més, este any hi ha una temàtica concreta, no?, que és la intel·ligència artificial, no?, dins del dret a saber. Sí, aprofitem el Dia Internacional cadascú per a posar el focus en un lloc. La coalició ProAccés per al tema de la llei, del projecte de llei de secrets oficials, UNESCO, un tema superinteressant que ho ha plantejat sobre la intel·ligència artificial i el dret d'accés, perquè sabeu que moltes vegades aquesta intel·ligència artificial, inclús hem participat com a SICOM en una declaració de 20 entitats sobre el tema dels algoritmes, que pareix que els algoritmes són algo secret i per tant tenim que saber també i desxifrar aquests algoritmes que controlen la nostra vida, i nosaltres com a SICOM després parlarem en l'agenda, però celebrem enguany el dia 4 sobre el dret d'accés de la ciutadania organitzada, és a dir, els grups socials, als mitjans de comunicació. Això després explicarem, però és un dret constitucional, l'article 23, i en aquests moments no s'està practicant en Espanya. Necessitem conèixer també l'opinió i, per tant, per això hem vingut també a una ràdio comunitària per a donar exemple de que així la veu de la ciutadania està present. Completament. Aleshores, després comentarem un poc més en l'agenda aquest acte que comentes del dia 4, però a mi m'agradaria preguntar a Anna i a Carla, com a estudiants de periodisme, si vosaltres sentiu que el dret a la informació realment està democratitzat, com ho vegeu des del periodisme actual i com ho sentiu des de la carrera, no? Siguent estudiants de periodisme que esteu acabant ara. Doncs mira, jo crec que estem en un moment del nostre futur laboral un poc confús, perquè ens trobem a l'últim any del grau, quan escoltes veus i opinions de la gent estem en un punt en el que no sabem realment què esperar de la professió i què podrà oferir-nos aquesta professió, i a banda, per començar hem sigut la generació del Covid, i hem perdut moltíssima experiència fent entrevistes, compartint temps amb els entrevistats i demés, i a banda tampoc està plantejat el grau d'una manera en la que es puga participar o es puga exercir l'activitat periodística igual com ens agradaria o com la concepció que tenim abans d'entrar al grau. Per tant, l'únic que puc dir-te és que és un futur molt incert, que el panorama dels mitjans de comunicació també està en una situació un poc convulsa i que l'únic que ens queda és intentar fer l'ofici i disfrutar-lo des de la passió i des de fer-ho perquè ens agrada, però ja veurem què ens deixa fer les institucions, no? Una volta més. Concluïm aleshores, no?, que el paper de les institucions i la democratització de la informació és un tema més important que mai i bé, deixem a l'espectador, no?, a l'oient. A l'actor. Claro, deixem que la gent s'ho plantegi també en les seues cases. Ara mateix escoltes València, clara i transparent. Bé, anem a comentar que el programa tindrà sempre algunes seccions
Tenim una secció central com la d'avui, Dia Internacional del Dret a Saber, i l'hem dit una espècie de tertúlia que avui el que anem a fer és escoltar a persones de reconegut trajectòria i prestigi que han tingut l'amabilitat de gravar-nos la seva intervenció. I per tant, avui la tertúlia versarà sobre Dia Internacional del Dret a Saber i ara ens presenta Joana. Pues efectivament, José Ignacio, tal com hem dit abans, Emilia Bolinche Rivera és vicepresidenta d'honor d'ASICOM i és, a més, membre del Consell de Transparència de la Comunitat Valenciana. A més, una periodista amb llarga trajectòria, es caracteritza per la defensa del dret a saber, que al fi i al cap és el dia que celebrem avui. Com hem mencionat abans, es troba a un acte tan important com el Congrés Internacional de Transparència, que aquest any es celebra a Cartagena. Ens haurà agradat tindre-la en directe, però per aquest motiu li perdonem que no estigui així. I res, ara la podrem sentir en un vídeo que ens ha enviat especialment per a Clara i Transparent. Podreu veure el vídeo també després en xarxes socials. Celebrem el Dia Internacional del Dret a Saber, que és el Dia Internacional de la Transparència. És un dret regulat per les lleis. En Espanya va començar en el 2013 i en València, en la Comunitat Valenciana, les Corts van aprovar la primera llei de transparència en el 2015 i ara, en el 2022, tenim una nova llei que ha entrat en vigor en el mes de maig. Per tant, som novells, la veritat. No tenim molta experiència en transparència, perquè són pocs anys els que tenim de transparència. Per això vos anime a exercir el dret, perquè dret que no s'utilitza, dret que se pot perdre, i és una llàstima, és un dret molt important que cal insistir en ell. Les lleis determinen què és el que se pot demanar i se pot exigir a l'administració de tota la informació pública que tenen guardada en els seus arxius. I allò que no podem, els límits també que tenim, perquè no hi ha un dret absolut mai, sempre el dret és relatiu. Però realment són pocs els límits d'aquestes lleis. Només els que fan relació amb el tema de la seguretat nacional i d'Hisenda, i després el que també està relacionat amb la protecció de dades personals. Per tant, jo crec que com a vocal del Consell vos assegure que cada any han hagut més persones que han fet més preguntes, ens han enviat més resolucions. Des que vam entrar en l'any, crec que va ser en desembre del 2013, no, 15, van tindre 28 peticions esperant-nos. Però l'any següent ja eren 118 i l'any passat van ser 373 peticions. Per tant, efectivament sí que estan augmentant les peticions i augmentant les persones que fan les peticions, però és precís que s'iniciïn molts més i que abarquen molts temes, perquè realment podeu preguntar pràcticament de tot, de sanitat, d'educació, del funcionament de les borses de treball, de transport, d'urbanisme, d'ecologia i medi ambient, de tot. No heu de tindre vergonya, i no heu de tindre vergonya de preguntar el que siga, perquè tenim dret, i a més no deveu explicar per què ho feu, no teniu obligació d'explicar res. I tampoc, com és un servei públic, és gratuït i per tant no teniu ni que fer ús d'un abogat ni anar a jurí. I finalment vaig a dir-vos que en estos dies s'està celebrant en Cartagena el 7è Congrés Internacional de Transparència. Allí estan més de 700 persones ja inscrites, representants de l'administració, responsables dels consells de transparència de tota Espanya i professionals reunits. Crec que hi ha 150 ponències ja per a desenvolupar-se en 24 grups de treball i per tant van ser uns dies interessants on eixiran unes línies d'actuació
per a millorar allò que la ciutadania reclama, que no és més que transparència i bon govern. Ara mateix escoltes València clara i transparent. Bueno, heu sentit a Emília Bolinches d'una llarga trajectòria en defensa de la llibertat i de la informació com a periodista de raça, que diuen alguns, i dir-vos que en estos moments també en el Congrés Internacional de Transparència se produeix una convenció de tots els consells de transparència que han de vetllar per que se complisca això. Vos animem també a posarem informació en el web de com pots presentar la sol·licitud de dret d'accés i com pots reclamar si no te contesta l'administració. El Consell de Transparència és qui té la responsabilitat. Núria Portillo Poblador, professora i investigadora de la Universitat Politècnica de València i representa la càtedra Dades Obertes Catedrades, primera càtedra finançada per associacions ciutadanes. En concret, mesura que té com a missió l'obtenció i l'ús de dades al servei d'iniciatives de transformació social per a millorar la vida de les persones, i ACICOM, Associació de Ciutadania i Comunicació, que defensa els drets de la ciutadania relacionats amb la informació i la comunicació, com el dret d'accés a la informació pública o el dret a saber. Agrair a ACICOM l'oportunitat de participar en el Dia del Dret a Saber en el projecte Clara i Transparent, impulsat per l'Ajuntament de València. L'objectiu principal de Catedrades és fomentar l'ús de dades d'administracions públiques, empreses i organitzacions per a una transformació social real, per contribuir al bé comú. De segur que has escoltat moltes vegades que les dades són el petroli del segle XXI. A mi m'agrada més comparar-les amb les energies renovables, per dos motius. Són el present i el futur si volem un món més sostenible i amable i encara no estan democratitzades per a totes les persones. A les dades les passa el mateix. Són el present i el futur si volem fer transformacions reals del nostre entorn i no totes les persones saben i poden fer ús d'elles. On estan les dades? La resposta més habitual tindria que ser en obert, als portals de dades obertes o altres repositoris amb finalitat similar. Si fos així, sols caldria reutilitzar-les, però de vegades no estan disponibles i és necessari treure-les dels sistemes d'informació i tindre com a organització la responsabilitat, la voluntat i la valentia de publicar-les en obert. En altres ocasions estan disponibles, però nedant en un món d'informació on resulta molt complicat trobar-les. Més vegades de les que caldria esperar, qui produeix les dades no és conscient de que les té, de que són molt valuoses i útils per a la seva pròpia organització i també per a altres administracions, empreses, organitzacions, així com per a la ciutadania organitzada o no. Què podem fer si necessitem dades i no estan en obert, o estan resumides o no està el seu històric? Pues el que hem de fer és demanar-les fent servir la normativa vinculada a la reutilització de la informació del sector públic i la normativa vinculada al dret d'accés a la informació pública. Si les dades no estan en obert, el dret d'accés a la informació pública ens ajuda a obtenir-les. Si les dades estan en obert, poden garantir la transparència de qui les publica. Malgrat que generar dades és un procés laboriós, quan ens enfrontem a una problemàtica en la que no hi ha dades, les dades que hi ha no estan completes o són poc fiables i resulta necessari contrastar-les, no hi ha més que prendre la decisió de generar-les. Quan la ciutadania genera les seues pròpies dades, els resultats són dades generades per la ciutadania. En qualsevol cas, les dades no són més que l'inici d'un procés que ha d'acabar provocant canvi real en la societat. Si tinc dades, les organitze, netege, analitze, de manera que el resultat és informació valuosa que permetrà prendre decisions i també tindre més coneixement al voltant de la situació o context en el que les dades se mesuraren. Encara ens queda un passet més. Les decisions que prengam han d'afavorir un canvi real a la societat que contribuïsca al bé comú, millore la vida de les persones i del planeta i es permeta arribar més enllà del coneixement, la saviesa. Com de vegades dic a l'alumnat de ciència de dades, triareu dades i vos ha tocat canviar la societat. Per a concloure, posar de manifest que en la societat actual en la que proliferen discursos que van en contra de les petjades de les dades, és cada vegada més necessari que les persones, personal
professionalment o com a ciutadania crítica i responsable, puguem prendre decisions, entenguen el món que ens envolta i les seues connexions per a proposar, explorar i dur a terme canvis sistèmics de la societat amb la complicitat de les dades. Altre món és possible. Fem-ho real. Núria Portillo, poblador, ens ha donat aquests consells i és professora de la Universitat Politècnica de València, que com tots sabem té un muntó d'iniciatives, entre elles la que du Núria Portillo, que és directora de Catedrades, especialista en estadística, i és la primera càtedra creada per 2 entitats socials, així com Més Mesura. Sí, crec que és molt interessant el que planteja Núria, que també està avui exponent en el Congrés Internacional de Cartagena, i dir-vos que el que s'intenta és la transformació social a través de les dades obertes, i per tant fem una crida a aquesta càtedra a participar a qualsevol de les entitats, perquè un dels serveis que se posa en marxa és el servei de desiderata, és a dir, la captura d'informació. I com heu sentit, l'aprenentatge servei d'alumnes que estudien l'alumnat de la Politècnica participa aportant la seva informació en estadística, en informàtica, en medi ambient, etc., per a millorar la societat. Per tant, moltes gràcies, Núria, per gravar-nos aquesta intervenció. Ara mateix escolta València, clara i transparent. Bo, apleguem a una secció del programa que se diu l'Agenda d'Asicom. És un projecte que... Perdonad que m'he votat. Qui és qui? Ah, perdó. Perdó, pues anem al qui és qui i ens el presenten Carla i Anna. Sí, li furtes la paraula a José Ignacio per explicar esta secció. I per posar-vos un poc en situació, és una secció, com bé estava dient José Ignacio, dins del programa València Clara i Transparent, en la que bàsicament volem donar a conèixer entitats que treballen pel bé comú. Bàsicament és donar visibilitat a aquestes organitzacions socials i també dir que des de fa temps estem treballant per aconseguir fer realitat el dret constitucional d'accés dels grups socials als mitjans de comunicació. No oblideu fer-nos arribar una breu gravació en vídeo que ens permeta donar a conèixer la vostra entitat i que serà més al programa en directe i a les xarxes de València Clara i Transparent. I contacteu-nos al nostre correu el més aviat possible per resoldre qualsevol dubte que desitgeu aclarir. claraitransparent@gmail.com. I, per tant, dir-vos també que aquestes peces no sols s'emetran en el programa, en directe, sinó que, a més, funcionaran en les xarxes socials i els vostres clips vos els tornarem editats per a gaudir d'una publicitat difonent els vostres funcionaments. Molt bé, doncs ara tenim una conversa amb un dels protagonistes en este primer programa, que és Joan Lloret. Joan Lloret és president d'Asicom i, a més, és el coordinador del Cineclub Acció Documental Plus. Així el tenim. Bon dia, encantat de poder participar en aquest programa i gràcies per haver-me convidat. Bé, dir el Cineclub, doncs el Cineclub, com ja diu la paraula, és una activitat que es dedica fonamentalment a passar projeccions, bé llargmetratges, documentals, pel·lícules, al voltant de diverses temàtiques que va fent en una sala que inicialment va ser Octubre, Centre de Cultura Contemporània, que és on està també Acció Cultural del País Valencià, a València Capital, però que a poc ha anat estenent-se al llarg de tot el territori valencià, tant en comarques del nord com comarques del sud i comarques centrals. Molt bé, Joan, has parlat de projeccions. Durant quant de temps porta? O sigui, quant de temps porta ara mateix l'acció documental? Sí, el Cineclub va començar aproximadament farà uns 3 anys. En aquest moment, la primera projecció que es va fer era bicicletes front a cotxes, és a dir, un poc mostrava i plantejava el problema que ja en aquest moment era evident, no sols de la ciutat de València, sinó de moltes ciutats, de que cal restringir el tràfic rodat d'automòbils i motocicletes i donar-li un poc més preponderància al tema de la bicicleta. És a dir, ahir va començar i progressivament ha anat estenent-se i
la veritat és que portem 3 anys i hem passat més de 40 projeccions entre les habituals amb en conveni amb Docs Barcelona i altres que, com hem comentat, projectem fora del conveni de Docs Barcelona. La freqüència del cineclub ve a ser una al mes, és a dir, això és l'habitual, però en ocasions, com ha ocorrit en la passada pandèmia, tinguérem que tancar, projectar durant tot el tema i el moment més greus de la pandèmia, amb la qual no es projectaren, però després, al reprendre, anàrem recuperant a poc totes aquestes projeccions que no havien passat en els mesos més durs de la pandèmia. Teniu el conveni amb Docs Barcelona i amb alguna altra entitat? O passeu únicament documentals de Docs Barcelona? No, és a dir, no exclusivament, és a dir, el conveni el tenim en Docs Barcelona, que és un poc el que ens passa gràcies a que ells tenen un festival i tenen convenis en altres entitats internacionals, però també amb Acció Cultural del País Valencià, que són físicament, es trobem a CICOM, el despatx. En principi, són documentals, com hem dit, diversos, però que principalment venen de Docs Barcelona. A banda de Docs Barcelona, de quan en quan passem projeccions d'altres orígens i altres interessos que la ciutadania agraeix perquè dona llum a temàtiques molt diverses i molt importants en el moment actual. Per exemple, entre les temàtiques que passarem tenim d'aquestes pel·lícules diverses Peset un home bo, és a dir, va ser un documental produït dins de les Terres Valencianes on es mostrava la trajectòria greu i trista de com va acabar el rector Peset. Va ser un documental que passàrem en 2 ocasions per la quantitat de gent que va accedir al Saló d'Actes d'Acció Cultural d'octubre. També passàrem Womanhood, que es parla sobre la mutilació genital femenina. També va ser i s'ha passat no sols a octubre, sinó a altres sales de València i fora de València. Quin dia del mes és quan feu les projeccions? Un dia de la setmana en concret? Habitualment són els dimecres, és a dir, un dimecres al mes va canviant i també és veritat que pot canviar o bé perquè l'agenda o els dies lliures en Acció Cultural no estan o està ocupat per altres activitats, donat que Acció Cultural té moltíssima activitat, però habitualment sol ser els dimecres. Per exemple, la pròxima projecció d'octubre hem canviat, en compte de ser dimecres, serà dimarts per no coincidir en el Festival de Cine, que aprofite per a comentar que del 10 al 19 d'octubre el Festival de Cine Ciutadà Compromès que porta CICOM projectarà més de 40 projeccions al llarg de tot el País Valencià, tant de comarques del nord, centrals o comarques del sud. Molt bé, Joan, m'agradaria que feres una invitació, diguem-ne, per a tot el públic que ens estiga escoltant, per a que s'anime a anar-hi, si encara té plaça, té lloc disponible per a les pròximes sessions del Cineclub. Bé, aprofite des d'ací a invitar, sí que dir que l'aforament en aquests moments del Saló d'Actes d'Acció Cultural ve a estar aproximadament al voltant de 100 persones, és a dir, en temps de pandèmia estaven entre 40 i 50, però ara al duplicar-se, que és l'habitual, esteu tots i totes convidades a assistir a cada una de les projeccions que anirem anunciant cronològicament en totes les xarxes i en la nostra pàgina web. Invitar-vos perquè disfrutareu no sols de la projecció, sinó sobretot del debat que se fa després en exponents més específics depenent de cada tema. Molt bé, Joan Lloret, president de CICOM i director del Cineclub Acció Documental Plus. Moltes gràcies per tota la informació que ens has donat i que siga un èxit, com continua sent un èxit. Moltes gràcies a vosaltres i ja en altres ocasions ja continuem parlant del tema que dona per a molt. Moltes gràcies a vosaltres.
Molt interessant la intervenció de Joan Lloret. Com sabeu, des de juny del 2019, així com està fent aquesta experiència, és una fita importantíssima al País Valencià. És l'única sala, l'única projecte que projecta en versió original les pel·lícules con traducció, con subtitulació en català, per la qual cosa també vos animem a practicar els idiomes. I, a més, en la línia del que estem dient, totes les projeccions que se fan a l'octubre tenen la participació de persones de la societat civil que es destaquen per tractar el tema des de la seva punt de vista. Per tant, interessantíssim els col·loquis. Però, a més, dir-vos que podeu seguir la programació en les pàgines d'asicom.org i també d'Acció Cultural del País Valencià, perquè no sols, com dia Joan, se fa a l'octubre, que és la seu principal, sinó que fem també en molts altres llocs. Elx, Alacant, Vall d'Uixó, Pedreguer, Alcoi, Gandia, la Vall d'Uixó, i això són programacions mensuals. Per tant, i en el Cineclub d'Utilla d'Ontinyent, també. Per la qual cosa, ànim i moltes gràcies, i vos animem a participar del cinema, que no és el mateix veure-lo en casa o en la pantalleta que veure-lo en una pantalla gran i junt a companys i companyes per a debatre. A veure, qui és qui? Bé, apleguem ara a la presentació de l'agenda que m'havia colat jo abans i dir-vos, l'agenda d'Asicom és una agenda que no sols és de les activitats d'Asicom, però també d'Asicom, sinó de qualsevol entitat cívica, per la qual cosa vos animem a fer-vos aplegar les vostres informacions en aquest sentit. Es comencem veient un tema molt interessant, que és la presentació del Festival Cinema Ciutadà Compromès. Bon dia, avui està amb nosaltres Carla Soriano, que és la directora del Festival de Cinema Ciutadà Compromès que organitza Asicom. Bon dia, Carla. Hola, bon dia, com esteu? Què és el Festival Cinema Ciutadà Compromès per a la gent que no el conega? Doncs el Festival de Cinema Ciutadà Compromès que organitza Asicom, que seria l'Associació de Ciutadania i Comunicació, és un festival, jo dic que és un festivalet, perquè encara que tenim projeccions de boníssima qualitat, sí que és de veres que estem projectant en sales i en associacions i en llocs menudets per tal d'apropar una miqueta més el cinema a la cultura popular i als barris o a les poblacions més xicotetes, perquè estem descentralitzats. Això què vol dir? Que no només projectem en un lloc o en una sala o en un centre cultural, com és el nostre cas, perquè estarem en l'octubre, que serà la seu principal, sinó que estem arreu de tot el territori. En quantes poblacions esteu projectant? La seu principal, com us he dit, és el Centre Cultural Octubre, a València. Després tenim projeccions en el Cava Sot, que està en Burjassot, en el Casal d'Acció Cultural País Valencià de Llíria, Camp de Morvedre, en el Casal Jove de Sagunt, en Alacant, en Castelló, també Acció Cultural és la nostra seu, i després en associacions tenim Benimaclet i Tres Forques. Quin és el calendari del festival? Aquesta edició, que és l'edició número 8. I comença quin dia? Encetem el festival el dia 10 d'octubre, i l'encetem, a més, en una programació molt xula, molt xula. El dia 10, a veure, com vos he explicat, la seu principal serà l'octubre. Sí que és de veres que és com si fos el centre neuràlgic de tot el festival, i encara que tenim una eixideta que diguem nosaltres, perquè sí que hem programat una taula redona en el Cava Sot, quasi totes les activitats es faran i se desenvoluparan dins de l'octubre, d'acord? El dia 10 tenim la jornada d'ètica digital. Enguany hem afegit 2 categories d'inscripció d'audiovisuals al festival, que serien ètica digital i pau i antimilitarisme. D'acord? Amb l'esperança de rebre projectes, d'una banda d'ètica digital que ens parlen una miqueta del problema que tenim pel que fa als fake news, a la manipulació mediàtica, a la falta d'educació mediàtica en les aules, en el periodisme, en la falta de transparència. I pau i antimilitarisme, la veritat, m'hauria agradat rebre algun projecte
una mica més específic, però sí que és de veres que ens han entrat molts projectes que estan vinculats en els moviments migratoris, en els problemes de les guerres, que per mi és supervàlid, però és de veres que no n'hi ha documentals molt específics sobre pau i antimilitarisme en si. Però bueno, el tema de les migracions pues és molt potent i estic molt contenta, molt contenta. Llavors, el dia 10 tenim ètica digital, a l'octubre. El dia 11 tenim pau i antimilitarisme, el 13 memòria democràtica, el 14 canvi climàtic i el 18 gènere i feminisme. Aquestes serien les 5 categories del festival. Tots són produccions valencianes? No, no tots són produccions valencianes. Te diria que un 80 o un 90%. El que passa és que sí que n'hi ha, a lo millor, coproducció. Perfecte. I quin és el percentatge? Teniu ja el percentatge de quantes produccions són en valencià? Això no ho hem calculat encara, però del que sí que hem encarregat és que els audiovisuals que no estan en llengua estiguen subtitulats en llengua. Això sí. Doncs hem dit que el festival anirà des del dia 10 fins al dia 19. L'entrada és lliure, és gratuïta, la gent s'ha d'inscriure per alguna raó? Sí, l'entrada és completament gratuïta, absolutament sí. Perquè tota la comunicació serà feta a través del web, asicom.org, i de les xarxes socials. Com podem trobar aquesta programació? En quines xarxes socials? Sí, enguany hem creat una pàgina web per al festival, per a la 8a edició, que es diu Festival CCC de Cinema Ciutadà Compromès .acicom.org, festival ccc.acicom.org, i ahí teniu tot, les seccions, el jurat, els col·laboradors, les seus, les edicions anteriors, el programa, les bases. Si no, en qualsevol dels casos, al web acicom.org, on tindrem l'enllaç en qualsevol de les xarxes socials. De tota manera, nosaltres en el programa anirem promocionant-les, anirem anunciant-les en cadascun dels programes. Molt bé, Carla, doncs moltes gràcies i que tot siga favorable. Moltes gràcies a vosaltres. Una abraçada. Com vegeu, Carla ens presenta el festival, un festival que és la 8a edició, des del 2015, així com ve fent aquest festival, que implica també uns audiovisuals de qualitat, però en mirada crítica i inquietant. Inquieta a la ciutadania i ens fa mirar-nos des de distintes òptiques. Dir-vos que el festival, també com ha explicat Carla, és descentralitzat, se va a distints llocs. Enguany s'ha optat per fer un festival més curt perquè acabem esgotats les persones que estan implicades, però és de gran interès i per tant inclús permet visualitzar i comprendre produccions audiovisuals valencianes que moltes vegades no tenen un xarxa de distribució, que sols van a festivals, per exemple els curtmetratges, la qual cosa és superinteressant i també en la major part de les projeccions també se compta amb debats posteriors i la presentació per banda de les agents actius, és a dir, actors, actrius, directors, directores de les audiovisuals. Per tant, vos animem a veure este festival que es comença el dia 10 i que tindrem ocasió en el proper programa de presentar la programació en detall. Si em permets, José Ignacio, el que volíem era cridar a totes les entitats que vulguin enviar-nos les activitats que tinguem previstes i, per tant, nosaltres en cada un dels programes, setmanalment, anirem, diguem-ne, promocionant totes les activitats que tinguem dins de l'agenda de SICOM, com una agenda ampla, inclusiva i tot això tan bonic. I diversa. L'agenda de SICOM. Acabem de sentir aleshores l'agenda de SICOM. Pel que diu José Ignacio, jo vos convide a anar al festival d'aquest any, ja que jo l'any passat vaig estar com a espectadora i la veritat que el vaig gaudir molt. I és el que diu, parlant del dret a saber i de la democratització de la informació. Hi ha molts curtmetratges documentals que potser no tenen l'accés econòmic per a poder anar a la gran pantalla, no? Tampoc té per què ser el fi, però en aquest tipus d'espais, al fi i al cap, es donen a conèixer moltes realitats socials, moltes problemàtiques de gent que això potser no tinga el mateix accés que pot tindre una gran distribuïdora o una gran productora, però és igual de vàlid i inclús més de vegades, no?
I ara les nostres companyes ens faran un recordatori per a la gent que estiga interessada. Sí. No oblideu que podeu participar a la secció del qui és qui del programa i que la duració màxima del vostre vídeo ha de ser d'entre 3 i 5 minuts i que la finalitat ha de ser aprofitar per a fer una crida a l'audiència sobre les vostres preocupacions perdoneu, o dedicació. Te perdonem, Anna. Una mica d'aigua. Sí, vaig a veure, perdoneu. I això, que és important que siga un vídeo breu, que mencioneu el nom de l'entitat, el domicili social, la vostra missió, la vostra raó de ser, i per així tindre veu i tenir un espai al programa, que és molt important. També recordeu que tots aquests vídeos i totes aquestes entrevistes no les trobarem únicament en directe, sinó que també estaran a les nostres xarxes socials. Com les he dit al principi del programa, recordeu seguim-nos a Twitter, Instagram i Twitch amb el nom del programa, València Clara i Transparent, i que també podreu escoltar els programes a la carta en Spotify i iVoox, i que tota aquesta informació també es trobarà al web d'ASICOM, asicom.org. Molt bé, doncs, José Ignacio, què tens que contar-nos avui sobre un acte que es farà el proper dia 4, no? Sí, forma part de l'agenda també. Dir-vos que bueno, pues, celebrem o reivindiquem el Dia Internacional del Dret a Saber, organitzat per ASICOM des del 2011, com diem, i enguany ens hem centrat en un projecte que coincideix en algo que estem lluitant també des del Consell de la Ciutadania de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, és a dir, els canals d'Apunt. És el dret d'accés de la ciutadania organitzada, com diem, dels grups socials, als mitjans de comunicació i especialment als mitjans de comunicació públics. Dir que han passat més de 43 anys des de la Constitució, des de l'aprovació, i l'article 23 no se complís en totes les seues facenes. Diu que se garantirà el dret d'accés dels grups socials i polítics als mitjans de comunicació públics. Els grups polítics sí que normalment sí que tenen accés, se medís molt, la Junta Electoral en temps, n'hi ha moltes batalles, però s'ha oblidat moltes vegades l'accés dels grups socials. I pensem que, bueno, el que estem fent avui, és dir, convidant els grups socials a tindre la seva veu. I això, tenim un acte molt potent, el dia 4, en el Col·legi Major Rector Peset de València, a les 10:45 hores, i en moltes intervencions de persones responsables en l'administració, responsables en els mitjans de comunicació, entitats cíviques i socials, per exemple, la Confederació d'Associacions de Veïns o la Coordinadora Valenciana d'ONGDs participaran també, i entre tots i totes volem impulsar un gran projecte que tenim la visió d'aconseguir que la nostra mitjà de comunicació, i especialment Apunt, puga ser el referent espanyol de com se practica el dret d'accés dels grups socials als mitjans de comunicació. Podem dir que la Constitució, però després la llei de creació del Servei Públic de Radiotelevisió Valenciana, el mandat marc, per el qual se paga uns diners per a tindre aquest servei, i el llibre d'estil, tota la regulació diu que en Radiotelevisió Valenciana, Apunt, se garantirà el dret d'accés de 3 modalitats. Tres modalitats, sí. Molt bé. Quines són aquestes? La modalitat A, que seria la global, és a dir, tota la graella de la programació ha d'estar impregnada de la veu de diverses plurals que estaven dient abans. Per tant, els entitats i col·lectius haurien de fer això. Se fa, això sí que s'està fent, però no està sistematitzat. Fa falta inclús avaluar. N'hi ha un problema d'avaluació en tota Espanya, passa el mateix en Radiotelevisió Espanyola, etc. Qui té accés? I per tant, ahir hem plantejat una qüestió que té a veure amb el nom de la secció del programa, el qui és qui. És a dir, per exemple, hem parlat amb el Consell d'Informatius, la gent que fa els informatius en Apunt, i l'hem dit,
escolta, vosaltres com tireu mà de la gent d'opinions? Diu, pues de la agenda personal. Diu, bueno, pues seria lògic que n'hi haguera una base de dades on les organitzacions socials diguen en què volen parlar. D'immigració, de diversitat sexual, d'inclusió, de disfuncions, etc. I, per tant, se les crida per a fer el programa. Això, la gent que treballa en informatius i té que fer això, li ve molt bé, perquè a vegades tenen que cobrir una peça i tenen que ir corrents a fer una peça i aquí li demanem idea. Per tant, global. Això seria uno. Altre, seria el directe, podríem dir. És a dir, el directe és... Ens agradaria que n'hi hagués algun programa, inclús plantegem a la corporació, al Consell de Rector, que se faci una crida. El sistema de crida és per voler fer un programa de tal cosa, que se presenten les productores. La crida també sobre programes per a tractar el món del món associatiu. I l'últim, que és un tema molt innovador en el País Valencià i Canàries, que és per convenis. I per convenis vol dir que, per exemple, ara la Coordinada Valenciana d'ONGs fa una campanya per la pobresa zero. Elaboren un spot i el servei públic publica aquest spot perquè és un tema per al ben comú. I tant, això està funcionant, però n'hi ha que encara anar més enllà. I per què José Ignacio sap tota aquesta informació? Gràcies al dret a saber, no? Tota aquesta informació és important, sobretot quan pertanys a algun moviment social i vols donar a conèixer la teua llavor. Al final és important tindre una democratització d'aquesta informació i el que planteja la ONU aquest any, no? L'accés universal a la informació dins de la intel·ligència artificial, dins dels mitjans de comunicació i dins del que ve a ser tot l'internet i les plataformes online. M'agradaria destacar una cosa que es fa menció, no? Que és la ciutadania organitzada. Per a una ciutadania organitzada, al fi i al cap, és important tindre espais per a l'organització i donis tot això, no? Dels mitjans d'informació i de donar un accés igualitari que no estiga controlat per oligarquies que dificulten l'accés a tota la gent que necessite tindre un micro com tenim nosaltres, que al fi i al cap és un privilegi, no hauria de ser-lo, no? Però ho és. I això, i des d'ací repetim que vos volem donar aquesta veu que normalment no se té dins dels moviments socials i que duguem aquest projecte amb molta il·lusió i amb moltes ganes de que qui es vulgui animar a participar, participe. Efectivament, és una qüestió per al moviment organitzat, però també per al ciutadà i ciutadana de a peu, perquè tindre la llibertat d'informació vol dir que pots contrastar opinions, i no sols els gabinets de comunicació de premsa de les multinacionals, dels governs o dels partits polítics o de les grans corporacions tenen que dir la seva. La gent que dia a dia s'ocupa i se preocupa per millorar el seu entorn des del seu barri al món global, també a mi m'interessa i a nosaltres ens interessa molt conèixer la seva opinió per a tindre una opinió conformada, diversa, plural i con argumentació. Totalment. El que se diu, no, de pensa global, actua local. És que al final s'ha de començar per lo que tens propet, no? Però també ara està molt real, pensa localment i actua globalment, perquè moltes de les coses ens venen de fora. Exacte, completament. Molt bé. Bueno, pues apleguem així al final del programa. Avui ens hem estrenat i bueno, pues, volíem fer una intervenció i un acomiadament entre totes les persones que estem més directament implicades. Doncs bé, jo vull agrair estar així. Crec que és una oportunitat molt xula, com he dit, per a donar accés a les estructures populars, als moviments populars. I bé, ens veiem la setmana que ve. Sí, recordar-vos que en la 104.4 de la FM serà tots els dimecres de 11 a 12, gràcies al dial de Ràdio Clara, però que després també podreu seguir i vos enviarem informació i tindrem a la pàgina de Ràdio Clara, en la pàgina de Asicom, la informació a posteriori del programa, tant les peces gravades com algunes intervencions, com molta informació per a saber-ne més
que tindreu, perquè en les zones no se pot dir tota i podreu entrar. Recordem, si vos pareix, també les xarxes socials, que ara mateix no estan molt actives, però ho estaran pròximament. Ens vegem la setmana que ve. Recordeu les xarxes, com estava dient Joana, a Twitter, Instagram i Twitch, al nom del programa València Clara i Transparent, i també, com ha dit, en uns dies podreu començar a escoltar els programes a la carta en Spotify i iVoox. Jo finalment el que voldria era tornar a insistir, diguem-ne, que les associacions ens envien el seu missatge a través de l'espai de Qui és Qui i també la seva agenda, perquè, tal com hem parlat d'ells, efectivament, la setmana pròxima, en este mes d'octubre, començarà tota la campanya de Pobresa Zero i esperem tindre així en el Qui és Qui també alguna persona representant de les entitats que organitzen aquesta campanya. En l'apartat de l'agenda d'ASICOM, el que sí que tindrem serà totes les activitats que ara, en este darrer trimestre de l'any, és quan se multipliquen, no únicament del Festival Cinema Ciutadà Compromès, també del Cineclub Acció Documental Plus i, a més, de totes les activitats que tenen cadascun dels departaments de projectes d'ASICOM. Per exemple, i a l'avance, serà entre el dia 21, divendres, i el dia 25, dimarts d'octubre, a l'octubre, a la sala d'Acció Cultural del País Valencià, hi haurà un curs gratuït de monitor d'oci digital impartit pel soci d'ASICOM, Carles López Cerezuela, que serà fantàstic, serà genial, justament per a especialitzar en consum digital responsable. Serà una de les moltes activitats que anirem progressivament en aquest espai promocionant. Res més, i recordar-vos que el dia 5 mos tornem a veure o escoltar, però el dia 4 en la pàgina d'ASICOM teniu la informació de la jornada que fem en el Col·legi Major Rector Peset, i per inscriure's la teniu en asicom.org, allí teniu la jornada. Res més i gràcies per escoltar-nos i esperem les vostres feedback. Salut.